Bon dia, som l'Escola Amor de Déu, els alumnes de quart, i ara us faré una presentació sobre les aus. Durant el primer trimestre van realitzar diverses sortides. Una d'elles va ser la visita al cim d'Àguiles. Van passar un dia fantàstic i al final es van fer seure en uns bancs en diferents files que donaven a una gran esplanada. Allà, diferents treballadors van deixar volar un total de més de 20 aus. En aquest moment, comença la raó principal del nostre projecte, donar resposta a moltes de les preguntes que es van fer sobre les aus i que desconeixien la resposta. Com per exemple, per què hi ha aus que no volen? Per això, a continuació us faré una explicació dels quatre apartats en el que hem dividit la nostra presentació. Què són les aus? Per què hi ha aus que no volen? Què ha fet l'ésser humà per poder volar? I com hem après tota aquesta informació? Esperem que us agradi. Les aus és el grup d'animals vertebrats amb més varietat i diversitat d'espècies. Aquestes són algunes de les característiques més importants d'aquest grup. Són animals ovípars, que vol dir que les femelles ponen ous que incubaran uns dies depenent de l'espècie. El tret més distintiu de les aus o ocells és el cos cobert de plomes. Les aus són animals homeoterms, que vol dir que mantenen la temperatura del seu cos constant. Tenen un bec corni sense dents, que és molt variable segons la seva alimentació. Els ocells tenen dos parells d'extremitats, les anteriors o ales i les posteriors o potes. La majoria de les aus tenen adaptacions al vol, com ara les extremitats, la cobertura del seu cos amb plomes o l'esquelet, que està composat per ossos fins i buits per tal de que siguin més lleugers. Les plomes tenen un origen epidèrmic, igual que els pels en els mamífers o les escates en els reptils. La funció de les plomes és l'aïllament tèrmic, és a dir, evitar la pèrdua de calor. Les plomes tenen un eix central d'on surten gran quantitat de filaments anomenats barbes. Les barbes tenen ramificacions anomenades barbícoles, les quals la seva funció és unir-se amb barbes veïnes. La base de la ploma està desprovista de barbes. Aquesta part de la ploma s'anomena canó i s'insereix directament a la pell de l'au. Segons la funció de la ploma, n'existeixen quatre tipus. Remilles. Són les plomes situades a les ales. Són les més llargues i serveixen per volar. Rectrius. Estan situades a la cua, una mica més curtes que les anteriors. La seva funció és dirigir el vol. Cobertores. Recobreixen el cos de l'au. Són les més abundants. Plumisol. Estan situades a sota de les cobertores i proporcionen un aïllament especial. Després de tot el que s'han explicat, vam pensar, com dius que no volen si tenen ales i plomes? Després d'investigar, vam trobar dues raons. La primera és que a la seva regió no vivien depredadors que les perseguessin, no havien de fugir i no necessitaven volar. La segona raó és que l'aliment que trobaven al terra era suficient i no necessitaven volar. I les ales es van atrofiar o les van adaptar com aletes, com el cas dels pingüins. Vam voler conèixer algunes d'aquestes aus. Existeixen unes 55 espècies d'aus que no volen, agrupades en tres grups. Les aus nedadores o marines, les aus corredores i les aus petites. Les aus nedadores o marines és on trobem els pingüins. Es van refugiar a l'aigua en busca de l'aliment i les ales es van adaptar com aletes. Existeixen 17 espècies diferents que viuen en zones fredes de l'hemisferi sud.
En el grup de les aus corredores estem en les aus més grans del món, que tenen unes potes llargues i fortes que les permet córrer molt. Alguns exemples són l'estrus, que és la més gran de totes, el casuari, el nyandú i l'emú. Per últim us explicaré les aus petites, com el kiwi i el cacapo. Han desenvolupat un gran olfacte per trobar l'aliment al terra. Actualment estan en perill d'extinció perquè l'home ha introduït noves espècies d'animals, els gossos, els gats, i no podien fugir. Des de sempre hem volgut volar com les aus. En la mitologia grega s'explica la història d'Ícar. En aquesta diapositiva veiem que hi ha Dèdal i Ícar. Dèdal, el pare d'Ícar, per escapar del laberint de Creta, va fer unes ales subjectades amb el cos amb cera. El va avisar que no volés massa alt. Ícar, fascinat de poder volar, es sentia el rei del cel. Es va tensar tant el sol que la cera es va fondre i va caure al mar. En aquesta diapositiva veiem un dels invents de Leonardo da Vinci. Al segle XV, Leonardo da Vinci va analitzar l'anatomia de les ales de les aus i la força muscular de l'home. Va pensar juntar les dues coses i així poder volar. També va crear l'omnitòpter, un aparell amb les ales com les d'un ocell que es podien moure mecànicament i malauradament no va resultar. El senyor de la fotografia és l'enginyer alemany Otto Lilienthal. Otto Lilienthal es considera el primer home que va poder volar i aterrar amb seguretat. El 1889 va escriure un llibre titulat El vol de les aus, una base per l'art de volar. Va poder enlairar-se a 25 metres d'alçada i llançant-se des d'un turó. No obstant, va morir d'un dels seus intents. En aquesta fotografia veiem l'avió Flyer 3. El 1903, els germans Wright van aconseguir alçar el vol de Flyer 3 durant un minut recorrent 26 metres. Més tard, ja van poder recórrer 38 quilòmetres millorant el disseny del seu avió. Com ho hem après tot això? Primerament, van fer una sortida als sindàlics i cercant informació a la xarxa i en la xerrada d'un ornitòleg al centre, van fer un dossier d'aus. Com hem vist, des de sempre l'home ha sentit el desig de poder volar com les aus. Sentir el plaer de la llibertat total que suposa trobar-se el sol enmig del cel i poder observar tot el que ens envolta des de dalt. Actualment podem traslladar-nos a milers de quilòmetres gràcies a l'invent dels germans Wright. Això sí, depenent d'un motor i de combustible. L'home ha creat diversos aparells com les ales Delta, Rocket Bell, Parapent, per poder volar de forma individual i aconseguir la perfecció de vol que les aus tenen. Tot i així, l'ésser humà no ha estat capaç de superar el repte, volar lliure com un au. Esperem que la ciència ajudi finalment a l'home a trobar el mètode per aconseguir el somni que durant milers d'anys ha estat perseguint.